Bé, si us sembla, comencem l'acte. Bàsicament comentar que Relats és un cicle itinerant de xerrades que en aquest cas estem portant a terme en un inici aquí a la Seu de Xiquets, que té per objectiu que la gent parli amb veu pròpia d'experiències, vivències i realitats viscudes en la pròpia pell o en d'altres persones que li són o han estat properes. És itinerant perquè s'estructura al voltant de diferents entitats que acullen xerrades sobre la pròpia història de l'entitat i també d'altres convidats que tenen alguna cosa a dir. Són històries vives, probablement no surten als llibres i els erudits no en parlen, però totes elles conformen la història del poble. Volem agrair, en aquest cas, a Xiquets perquè acollir l'acte d'avui, i facilitar-nos l'espai per fer aquest cicle, i també a totes les persones que s'han deixat convidar, en aquest cas a la Montse, no? I que ens expliquen a la seva manera allò que ha estat, que és important per a elles. En aquest cas, suposo que la vida del seu pare ha sigut algo important. Sí. I us convidem a entrar i participar a la nostra pàgina de xarxes, les que disposem, Facebook i altres, i fer difusió perquè tothom ho conegui. També podeu escoltar les xerrades a través de la nova ràdio, que també col·labora amb nosaltres, en aquest cas a Digital Camp, que també ens facilita les imatges. No? Sense més preàmbuls, avui us presento, bueno, això ho farà la Lourdes, que també és un membre de Relats, i dir que aquest cicle de xerrades està vinculat a una persona que és l'Isidre Font, que és l'estimulador inicial d'aquesta voluntat de generar memòria des del poble i per al poble. Gràcies per ser ahir i bueno, ara esperem escoltar a la Montse. Gràcies. No sé si... No, perquè no s'ha pogut carregar amb PDF. Mentrestant, us presento la Montse. La Montse fa molts anys que ens coneixem. Vam coincidir al barri Gaudí, a l'Institut Gaudí. Ella era docent i jo també. Jo, de fet, quan vaig començar ella ja feia anys que s'hi dedicava. I les dues érem mares recents en aquell moment i des de llavors vam estar juntes, jo crec que vam estar juntes 10 anys treballant. Amb ella he compartit dues de les experiències més interessants de la meva vida professional. I ens veníem molt, és a dir, que a l'hora de treballar, treballàvem molt bé les dues juntes. La Montse és una persona molt curiosa i... La Montse és una persona molt curiosa i ha tingut un regal últimament, que és descobrir una faceta del seu pare que no coneixia, la qual cosa està a la mar de bé. I ha començat a investigar i bueno, l'està explicant per aquí i per allà. Fa uns anys ella ja ho sabia, clar, perquè ella ho sabia des de que era joveneta, des de que era nena, però jo vaig descobrir que el seu pare havia estat al cap d'obres del barri Gaudí, que és un barri una mica especial. I ella m'explicava coses i quan vam començar amb les Relats i així vaig pensar, jolín, això li he de demanar a la Montse que ho expliqui, perquè això no surt als llibres, no surt, les coses que ella explicava no s'expliquen normalment, quan se parla de gran arquitectura i el bufill i tal, no? I li vaig demanar i va dir que sí. Penso que aquesta experiència, la de la Montse, el fet de veure que el seu pare té moltes facetes que poden semblar molt diferents, és un regal. Perquè quan una persona fa moltes coses diferents a la seva vida, diem que té més d'una vida, no és veritat, perquè una persona té una vida i s'ha acabat, no? Però i a mi m'agrada comparar-ho amb un calidoscopi, perquè tens moltes facetes, moltes cares, moltes parts que conformen una imatge, la imatge del seu pare, que cada vegada és més rica, com més va investigant, més rica és. Per tant, li agraeixo molt que s'hagi deixat convidar i que estigui aquí explicant-nos-ho. Amb vosaltres, la Montse Vilabadia. Gràcies, Montse. Tots dos? Sí. Tots dos. Espera, doncs, que me'ls poso endavant per no molestar. Jo, hi ha algú que no us veig massa bé? Ah, fantàstic. Em sap greu, però és que així us veig les cares.
I com que tu ja saps com treballo, que miro les, les cares, doncs, ah, perfecte, ara ja rodó. Molt bé, molt bé. Bé, és cert, és veritat. Jo, de fet, vaig acceptar col·laborar en aquest projecte per ella. Fa molt de temps que m'insistia en que expliqués aquesta part més humana de les obres tan monumentals del barri Gaudí, no? I finalment sí, vaig acceptar, la veritat. De totes maneres, ella ha dit que la vida de les persones és com un calidoscopi, i és veritat, però vaig estar-hi pensant molt, i gràcies a les últimes investigacions que he fet sobre la vida del pare, entenc moltes coses de la seva relació amb els Bofill, que jo pensava, mira que bé, simplement són simpàtics, no? S'avenen i són molt amics i que bé, que bonic. No, hi havia molta més cosa aquí darrere i ara entenc molts perquès. Us faré un resum de la biografia del pare, resum del resum del resum, és a dir, el que estic descobrint dona no per una sèrie de Netflix, sinó per dos o tres o quatre. Per tant, si hi ha alguna part d'aquesta història que us fa gràcia que us expliqui, com que són poquets, jo puc allargar-me el que vosaltres em demaneu. El meu pare venia d'una família de pagesos, de l'Espluga de Francolí, que al costat de Poblet, a la Conca de Barberà. Bueno, era una família, tota la família era del poble i van haver de marxar perquè va arribar la filoxera i els va arruïnar. Van conservar les cases, això sí, i alguna terra, però la majoria ho van haver de malvendre i se'n van anar a viure a la colònia Güell, just on el Gaudí havia fet la cripta de la colònia inacabada, on el comte de Güell havia estat construint la fàbrica tèxtil, etc. I una sèrie de cases on els treballadors de la fàbrica hi podien viure. I per tant es van instal·lar allà, primer a les afores i després en una de les cases de la colònia Güell, de la fàbrica tèxtil. Ells ja tenien dos fills, el Joan i el Miquel, i allà va néixer el meu pare, el 8 d'agost del 1916. Per tant, parlem de fa molt més d'un segle. Això és important per la contextualització de l'època, perquè veurem que constantment influeix molt en la conducta de tots plegats. Bé, a la colònia Güell en aquell moment era un poble que s'estava pràcticament construint, feia pocs anys que allò funcionava com a poble i per tant els nens que anaven junts a l'escola van fer comunitat i van anar establint unes relacions personals que després van ser molt importants i que de fet li van durar tota la seva vida fins que es va morir. No de tots, lògicament, sinó d'un grup cohesionat amb el que van compartir moltes inquietuds. M'explico. Eren uns mestres de la República, molt catalanistes, molt defensors de la llengua i la literatura catalanes, això és pel relat del meu pare, el que ell explica, i amb una idea molt clara de que per prosperar s'havia d'esforçar. I llavors aquella, sabeu aquella dita de mens sana in corpore sano? Doncs això era el que primava constantment en els aprenentatges del jovent del poble. I així ens van anar fent grans, amb un nivell cultural molt estricte, molt alt, i treballant en un gimnàs físicament molt forts. Tant és així que van fer venir un instructor austríac del que el meu pare no parla massa bé, no se'n refia massa. Ara entendreu més o menys per què. Un grup de jovent, entre ells el seu germà gran, organitza la primera biblioteca del poble, munten l'Ateneu,
És a dir, fan reviure moltes de les tradicions i de la cultura. Per exemple, el seu germà gran, no sé si us sonarà els pomells de joventut, us sona una mica això? És que sou molt joves, clar. Era un moviment cultural musical que es va formar molt a principis de segle a Barcelona i que el seu germà gran va importar a la colònia, i qui ho portava primer va ser el seu germà gran i després va ser ell. Això us ho explico perquè vegeu que era un jovent amb moltíssimes inquietuds, val? De tal manera que van fins i tot organitzar... Això encara no? No. Pues ja em tallareu. Van organitzar una sèrie de conferències, primer privades i després més públiques, en les que es van dedicar a fer... volien millorar culturalment i, per tant, llegien molt, estudiaven molt i això ho transmetien a la resta del poble, de manera que es va anar creant com un feix cultural molt important. De molt joves, el seu germà menys, però ell va haver d'ajudar la família econòmicament, de manera que era un nen que va haver d'entrar a treballar a la fàbrica, val? Netejant les bobines i tal. Ell ho explica fins i tot amb una mica de rancor, perquè era una tortura. I aquella experiència li va anar molt bé perquè li va servir per decidir de que a partir d'aquell moment ell no volia treballar més que en feines intel·lectuals, que allò d'anar arrossegant-se amb les mans brutes i ple de pols no li agradava gens. De manera que va decidir, doncs, endinsar-se encara més en el món de la música. De fet, es va convertir en un violinista que per les orquestres de Barcelona, doncs, era conegut. Es va dedicar al món més cultural. Això el va portar amb ell i a la seva colla d'amics a endinsar-se en el món de la igualtat social, dels drets socials i, per tant, de la política. La colònia Güell està relativament a prop de Sant Just. A Sant Just hi havia el Mas Cardona. No sé si us sona el Mas Cardona. Allà hi vivia, és una mica complicat, però allà hi vivia el Daniel Cardona. El Daniel Cardona és el fundador primer, conjuntament amb el meu pare i una colla de gent, d'un moviment polític militar que es va dir Nosaltres Sols. Nosaltres Sols és la traducció al català del Sinn Féin, perquè ens entenguem. Una altra vegada? Sí. Això us ho dic perquè és important entendre que estem als anys 30 aproximadament, en una Catalunya molt moguda políticament, on anar armat era relativament normal, no era una cosa estranya. I aquest grup de gent jove el que tenia molt clar era que les gralles no sé si ara ens ajudaran massa. Ells tenien molt clar que l'única manera d'aconseguir la independència de Catalunya, que era el que ells volien i buscaven, només hi havia una manera, que era la manera militar, d'aconseguir-la. Ell encara té prou feines, 19 anys, no té ni els 20 anys, esclata la revolta feixista, ell i la seva colla se'n van de pet a presentar-se voluntaris per defensar la república. Vaig una mica ràpid ara així. Se'n van de voluntaris a Mallorca a defensar el parapet de la mort, que ja us podeu imaginar per què es diu parapet de la mort. Ho explica com una experiència duríssima. De fet, van matar un company estant al seu costat, etc, etc, etc. Tornen amb unes aventures que déu-n'hi-do, que ja us dic, Netflix es faria d'or. Aconsegueixen tornar a Barcelona, són rebuts com a herois,
Bueno, primer València, després Barcelona, tornen a casa i decideixen que allò era un disbarat, que l'exèrcit no estava gens organitzat i que calia formar-se com a oficials per tenir un exèrcit republicà amb una mica de cara i ulls. Penseu que van estar pràcticament 2 mesos a Mallorca alimentant-se només de figues perquè un pagès era molt generós. I prou, no tenien ni armes, ni municions, no tenien res. Els van deixar allà abandonats. Dit això, a Barcelona s'apunten a l'Escola Popular de Guerra que havia organitzat la Generalitat i, com moltes altres coses, al cap d'un parell d'anys és absorbida per l'Escola Popular del Gobierno. Dit això, perquè això és una constant en tota la història, no tothom aconsegueix entrar, no tots els de la colla aconsegueixen entrar a l'Escola Popular de Guerra, perquè l'examen d'ingrés és molt dur, és molt feixuc i per tant només entren els que tenen més bona preparació. I allà en surt com a oficial d'artilleria i és on desenvolupa tot el seu potencial de dibuixant, que després li serà molt útil en la clandestinitat, ja us diré per què, i és on aprèn realment tot el que després li servirà per col·laborar amb els Bofills, que és tot el càlcul d'estructures. S'acaba això, se'n va de voluntari, perquè eren així aquella gent, se'n va de voluntari al front d'Aragó. Ja sabeu com es va acabar, van ser vençuts per les tropes feixistes i franquistes i durant la retirada ell sap que els seus companys de la colònia Güell estan més o menys per llançar. Ell, com que és oficial d'artilleria, té cotxe i els va recollir a Llançà amb la idea de passar la frontera tots junts, ja que havien crescut junts, doncs, bueno, enfrontar-se a l'exili o allà el que fos, el que els hi esperés, tots junts. No li va sortir bé la jugada, perquè ell, el conductor del cotxe, el van portar per una banda i van fer baixar del cotxe els amics que havia pogut a recollir a prop de Llançà per passar junts la frontera. De manera que ell el porta en el camp de concentració d'Argelers i els seus amics, primer al camp de Sant Cebrià i després al camp d'Agde. Molt bé. Els seus amics estaven en el camp de concentració que en deien el camp dels catalans, i com que uns s'ajudaven amb els altres, doncs mira, es van espavilar molt bé, però al camp d'Argelers ell estava absolutament sol. Imagineu-vos, un xicot de 20 anys, la guerra perduda, no sap res d'uns pares grans que havia deixat allà sols, amb els ideals clar per terra i amb una gana que es moria, amb un fred absolutament horrorós perquè és el febrer del 1939, i decideix que ell això no ho aguanta més i que s'escapa. S'escapa del camp d'Argelers, amb un camió d'intendència, s'escapa, molt llest el tio, i quan arriba caminant des d'Argelers fins a Perpinyà, que són uns 24 quilòmetres, malalt, mort de fam, mort de fred, desanimat, imagineu-vos el panorama, i amb 20 anyets. Arriba a Perpinyà, on viu una tieta, ja hi vivia, eh? L'acull, penseu que és un Perpinyà on hi ha cartells de prohibit donar de menjar als refugiats, prohibit acollir refugiats espanyols, hi ha cartells, eh? Sembla que se m'ha caigut això. El poso aquí? Pues ja està. La família l'amaga, el recupera, l'acull i quan ja està recuperat se'n va a buscar els seus amics a l'altre camp de concentració. La història és bastant curiosa, però el més curiós de tot el que jo estic descobrint ara és que amb els seus amics
sota una mica la protecció o el mandat del Daniel Cardona, que és el fundador del Nosaltres Sols, decideixen tornar a Barcelona clandestinament, sense passaport, sense papers, sense salconduits, no tenien res. Gana, penúries, fred, el que vulgueu. Però decideixen tornar. Només us vull donar una notació perquè jo crec que és molt rellevant per entendre el que passarà després amb els Bofill. Aquest grup de gent, en lloc de dir hem perdut la guerra, m'amago sota el matalàs i que passi el que Déu vulgui, o me'n vaig a l'exili, no, i desapareixo, aquesta gent va decidir que seguia lluitant, que era igual, que és igual que hi hagi el Franco o que hi hagi Menand, que ells seguien lluitant per els seus ideals. De manera que tornen clandestinament, això està caient, tornen clandestinament a la Barcelona ocupada, aquella Barcelona que mataven al Camp de la Bota 500 persones al dia, doncs tornen a aquesta Barcelona clandestinament, i el que nosaltres sabem és que són els primers en tornar... Són els primers en tornar a l'Espanya ocupada, perquè tornen el 26 de juliol del 1939. No hi ha notícies que ningú hagués tornat tan aviat a l'Espanya ocupada. Tornen a través de la part del Pirineu del Cap de Creus. Ja ho tenim! Encara no. Bueno, però jo tinc, eh? Bueno, jo puc, eh? Bueno, ja es carregarà. Això és el que és una de les coses de les que jo no sabia del meu pare, no? Aquesta ruta que fan, que primer fan de França, és a dir, van de Perpinyà a Banyuls amb tren, de Banyuls van recorrent pràcticament la costa sense acostar-se ni a Cervera ni a Portbou, perquè són les dues poblacions frontereres i estan plens de policia. Es arriben pràcticament a Llançà, passant així de Tresquilló de Parcolera. Aquí hi ha gent que vam fer conjuntament i altres ho veu fer sols. Una part d'aquesta ruta la vam fer a peu, des de un poble a prop de Colera, ja a la vall de Banyuls, i vam, bueno, sí, el pas de l'Albera, i vam passar per allà, al costat d'un dels masos on sabem que passaven per allà, etc. I aquesta primera tornada o reingrés a l'Espanya ocupada es fa amb una sola intenció: unificar tots els partits polítics i moviments catalanistes, que en aquell moment es deien separatistes i que ara en diem independentistes, unificar-los per organitzar una resistència òptima, perquè els hi havien promès a Europa que quan entressin els aliats a treure fora els nazis, doncs els ajudarien, entrarien pel port de Barcelona i ens alliberarien de la dictadura franquista. Ells s'ho creuen, organitzen, aconsegueixen la unió de l'esquerra i de l'independentisme català de l'època i els moviments juvenils, etc., de l'època, i quan tenen l'organització feta, tornen a Perpinyà. El pare torna de lliure perquè ell no vol saber res d'Argelers, però els altres tres tornen a entrar al camp de concentració, per no tenir problemes. Fixeu-vos que valents que eren. Tornen al camp i es dediquen a entrar i sortir constantment, perquè a partir d'aquell moment fan la ruta d'anada i de vinguda moltíssimes vegades, passant molta gent, alguns que fugien del nazisme i d'altres que fugien del franquisme. De manera que és una ruta d'anada i de vinguda. I ells no cobraven per fer aquesta ruta. Posteriorment, als anys 42-43, a Andorra hi ha passadors que cobren 2.000 pessetes per cada persona jueva que passen.
Ells no van cobrar mai res, però per si de casa els enganxaven, feien contraband. Llavors portaven ulleres o portaven coses i si els enganxaven, doncs ells eren contrabandistes. Perquè si eren contrabandistes pagaven una multa i prou. Però si eren polítics, els afusellaven directament. Penseu que a les muntanyes del Pirineu hi havia guàrdies civils franquistes, policia espanyola franquista, hi havia els gendarmes partidaris del govern de Vichy, que també els perseguien, i s'estava instal·lant la Gestapo, amb gossos. Quan anaven i tornaven, no només s'arriscaven amb defensant-se d'una policia, sinó de quatre, imagineu-vos. I van continuant-ho fent fins que va arribar en una d'aquestes anades i vingudes per salvar un company de la presó, el van agafar amb ell. I el van portar a una presó militar a Montjuïc. No cal que us expliqui, no? Què pot haver passat en una presó militar l'any 41, en ple època franquista, un noi jove, 21-22 anys, que venia... Bueno, ell deia que venia d'Esquerra Republicana perquè si arriba a dir que ve de nosaltres sols, l'afusellen directament. Li fan un judici sumaríssim, el condemnen per auxili a la rebel·lió militar i el condemnen a 12 anys i un dia de presó major. En aquella època la majoria d'aquestes sentències són commutades per presó domiciliària o presó atenuada, etc. Això és un resumet, però perquè us situeu. El de l'esquerra, lògicament, és quan va néixer, o al pocs mesos, era petit. A la foto del mig és quan ell s'escapa del camp d'Argelers. Aquí és una fotografia de Perpinyà. I és el dia que torna a casa i la família l'acull. I ho sabem perquè al revés de la fotografia ho posa. Diu, amb gran alegria, sóc rebut per la família, una cosa així, ara no me'n recordo molt bé, però més o menys és una cosa així la que ell posa. I l'última és l'any 82 i ell es va morir el 86. I realment és la imatge que jo recordo, o sigui, el meu pare és el més gran, el que jo recordo. Però bueno, així ja us en feu una mica la idea. Molt bé. Anem una mica, què passa? Tot això s'acaba, surt de la presó, s'ha de buscar la vida, està a la colònia Güell, segueix amb les seves inquietuds culturals, dirigeix el cor de la Maquinista, participa com a violinista en una de les orquestres de Barcelona, segueix en aquest món cultural, donant conferències a l'Ateneu, etc. I és l'any 46 que entra a treballar al despatx del senyor Emili Bofill, que hauríem de ser, sí, la propera, l'altra. Taller d'arquitectura, vale. Millor que es vagi carregant així. El senyor Emili Bofill és el lleig, jo el trobo horrorós aquest home, però dit això, pobre. El senyor Emili Bofill era arquitecte, era fill de metges i pertanyia a una classe social alta. Econòmicament estaven molt ben posicionats. Penseu que estic parlant d'un senyor que hauria néixer a finals del 19, perquè ja era molt gran, jo el vaig conèixer ja de molt gran. Aquest senyor munta el despatx d'arquitectura, ell era arquitecte, i es casa amb la senyora del costat, és una fotografia de la meva comunió. La senyora del costat és una tal Maria Levi, jueva. Una de les raons per les que jo us he explicat la faceta del pare com a passador és per entendre, o per ajudar-vos a entendre, jo he hagut de pensar-hi,
com és possible que un matrimoni d'una classe social alta arribés a protegir tant i arribés a ajudar tant i arribés a ser tan amics, entre cometes, d'una persona que venia de pagès, que sí, home, que tenia moltes inquietuds, que era una persona molt culta, el meu pare, però que no tenien tant a veure, doncs sí que tenien molt a veure. Però el senyor Emili Bofill, malgrat que era molt conservador, era republicà fins a la mèdula, com el meu pare. I la senyora era jueva i va ser una gran mecenes de la cultura i la literatura catalanes. Per tant, veiem aquí molts punts d'unió que van facilitar enormement la col·laboració durant tota la seva vida professional, la del meu pare, amb aquesta família. Ho entenem, no? Clar, jo penso que la senyora Levy, quan va veure, no?, quan va conèixer la vida del pare, que segurament molt no li va explicar, però alguna cosa així, sí, per això sabem coses de les seves cases. Per exemple, els van fer una casa, no?, que avui us ho comentava, que en el lavabo de la casa dels senyors Bofill, tenien la paret forrada de seda vermella, i la sala d'estar amb moqueta blanca, per exemple. Clar, això no té res a veure amb una família de la burgesia normal barcelonina. Nosaltres no teníem moqueta blanca perquè no podíem estar tota l'estona netejant. Ells sí, no? Era una altra història. Però en canvi, la companyonia, la complicitat que hi havia entre el matrimoni Bofill i els meus pares era molt gran. Jo mai vaig entendre per què, però ara sí que ho entenc. Ara ho entenc molt bé. Aquest matrimoni van tenir 3 fills. El primer se'ls va morir molt aviadet de, crec recordar, de tuberculosi. No en parlaven mai, jo no recordo res d'això. Després van tenir el Ricard Bofill i després van tenir l'Anna Bofill. El Ricard Bofill és el famós, vale? És el que té prestigi. És el que es va morir de Covid fa un parell o 3 anys. Val? El Ricard, va néixer al 39, a finals del 39. Val? Ens portem, bueno, ens portàvem perquè ell ja no hi és, doncs uns 18 anys, vull dir, ens portàvem molts anys. Però ell sempre estava en el despatx del meu pare, sempre estava per allà pol·lulant, ja us explicaré per què. I jo alguna vegada també. I jo tenia el cabell llarg i la mare em feia trenes perquè no se m'enredés. I recordo com el senyor Ricard Bofill, que ja era un xicot jove, ja una mica més granadet, em perseguia. Potser jo n'havia fet alguna, també us vaig de dir, perquè just a l'entrada del despatx, jo diria que era del carrer Nicaragua, on tenien el primer despatx amb el pare, hi havia una maqueta de cases que era preciosa. Jo la recordo, bueno, clar, allò era una temptació per una nena, no?, jugar a casetes. Vull dir que no m'estranyaria que alguna malifeta d'hagués fet jo, no dic que no, però jo recordo la imatge del senyor Ricard Bofill, de jove, perseguint-me i estirant-me de les trenes. Per tant, molt bon record jo d'aquest senyor, no el tinc, de mai. Dit això, ell va estudiar a les escoles Virtèlia, i jo també, de Barcelona, tots dos, però clar, amb molts anys de diferència. I després ell, si no recordo malament, se'n va anar a estudiar també al Liceu Francès, cosa que li va ajudar perquè quan ell va anar a la universitat, ell va anar a l'escola superior, tècnica d'arquitectura, perquè llavors no era la facultat, i com que era un militant del SUC i era una mica actiu en les seves defenses, doncs el van expulsar. L'any 57, em sembla, és que he mirat les dates per concretar-ho una mica. I llavors els seus pares, que clar, tenien molts diners, el que van fer va ser agafar el Ricard Bofill i se'l van endur a Suïssa perquè seguís els seus estudis, que tampoc va acabar. Va seguir els estudis allà
I aquí és on trobem l'explicació de per què ha fet coses tan estranyes, tan innovadores i tan trencadores com el barri Gaudí. Situem el context. El Ricard Bofill en aquella època era un xicot jove, que a més també es dedicava al cinema i que compartia les seves inquietuds creatives, no?, amb l'arquitectura, el cinema, i són els anys 60 a Suïssa, l'època dels hippies, de la Joan Baez, l'època de la psicodèlia. Us sona tot allò, no? De l'LSD i altres drogues al·lucinògenes que el que faciliten és la creativitat, no? Jo no sé si aquest senyor, no en tinc ni idea, ni ho vull dir ni ho diré mai, però el que està molt clar és que es vivia un ambient molt rupturista a Europa que ell va intentar importar en el despatx de son pare. Què feia? No sé què tinc ara. Ah, sí. Aquesta és una foto de la meva comunió, eh? Us explico. Aquesta senyora d'aquí al costat és la seva tercera dona amb 25 anys, que és la Serena Vergano. Era actriu i a l'època, als anys 60 i pico, 70, home, era una actriu amb un cert prestigi. És la mare del Ricardito. Us sona? Perquè aquest matrimoni va tenir un fill, que és aquell que es va casar amb la filla de la Presley i no sé què, doncs això. Són aquests, vale? I el d'aquí, que no ho sembla, és el Ricard Bofill. No ho sembla, però és ell. I darrere teniu d'esquena així amb les ulleres el meu pare i a l'altra banda, exacte, aquest és el pare, és l'Emili Bofill. Vale? I l'altre és el meu tiet. Bueno, així els teniu situats. Era molt simpàtica la Serena, era encantadora. Bueno, dit això, estem als anys 60, ell viu tota una revolució personal, social, etc. i vol incorporar-ho a l'arquitectura. Torna a Barcelona, va i ve, de fet no ha parat mai de viatjar, que jo sàpiga, i el que sí sé, perquè m'explicava el pare, que de tant en tant el senyor Ricard Bofill es presentava al despatx i li deia: senyor Vilà, he fet aquest dibuix, calculi vostè si això es pot construir. I algun dia arribava el pare enfadadíssim, que s'ha cregut aquest Ricard, no?, que em fa fer a mi aquestes coses. Bueno, coses no d'un xicot creatiu, innovador i trencador. Aproximadament a l'any 65, el Ricard Bofill es fa càrrec del despatx d'arquitectura del seu pare i és quan els hi diuen, ja pots passar si vols, és quan els hi diuen el taller d'arquitectura Ricard Bofill. Fins aquell moment, tots els projectes que fa el Ricard Bofill no els pot signar perquè no és arquitecte. De manera que qui els hi signa, primer és el seu pare, l'Emili Bofill, que aquest sí que està col·legiat, i després és l'Anna, la seva germana, que la seva germana estarà sempre connectada, o durant molts anys, connectada al taller. La seva germana, també una gran investigadora, molt culta, és una gran musicòloga. I com a curiositat, perquè ella es va fer la carrera de piano, però com a curiositat us diré que al seu pis, que hi vaig estar de jove o de petita, d'adolescent, tocava l'arpa i tenia una arpa absolutament preciosa i la sabia tocar superbé i ho recordo molt de carinyo. Clar, imagineu-vos l'Anna, música,
i el meu pare músic, clar, encara estrenyem més els lligams entre famílies, no? Bueno, a l'any més o menys 65, em sembla que és, si no m'equivoco, agafa la responsabilitat del taller el Ricard Bofill, i què passa? Pues que ho desmunta tot. És a dir, era un despatx molt, no, molt organitzat, i el Ricard diu, no, home, no, estem, hi ha molts canvis socials i, per tant, l'arquitectura també ha de canviar. I llavors comença a introduir personal d'altres disciplines dins de l'equip d'arquitectes o de, no, de calculistes com el pare o d'altres, no? Llavors hi posa, per exemple, el Goytisolo, l'escriptor, hi posa un filòsof que és el Xavier Robert de Ventós, per exemple, no? I posa enginyers, urbanistes, bueno, posa gent de diferents disciplines, i clar, tot això fa un conjunt molt interessant per iniciar el que ells van anomenar el primer estudi sobre la construcció, no? Que aquí és on entra el barri Gaudí. Llavors comencen les primeres construccions són les típiques de que, no, jo em vull fer un xalet, me'n vaig a un despatx d'arquitectura que té un cert nom i li dic, miri, senyor Bofill, jo vull un xaletet. Aquestes primeres construccions, que no he fet cap foto, però que en tinc alguna, són molt, molt catalanes, molt ibisenques. De fet, la casa que es va fer el meu pare, la xemeneia era absolutament d'aquelles rodones antigues, no? És a dir, intenten mantenir molt les tradicions i els detalls catalans. Tant en el Walden 7 com en el barri Gaudí hi ha molta ceràmica, i és ceràmica catalana. És a dir, incorporen molts detalls catalans de la tradició catalana. Llavors, aquest és la primera petició constructiva que és la que estimula l'inici del primer estudi que van fer. Llavors, si us fixeu, aquí ja comença a treballar amb cubs, perquè el que m'explicava el pare és que el que estàvem buscant era una unitat d'alguna geomètrica que els hi permetés pujar, és a dir, fer-ne molts més, tant cap amunt com per de costat, no? Que els hi permetés fer unes vivendes que poguessin créixer. I llavors la unitat que van trobar era el cub. El cub els hi anava molt bé, val? Llavors van començar a mirar de quina manera podien fer vivendes cubistes. Llavors la primera és aquests apartaments de Castelldefels que es fa l'any 64. Com comencem a entendre d'on ve el barri Gaudí? Aquesta és una petició també que van fer, és a la plaça Sant Gregori de Barcelona, que és una plaça, és molt estranya aquella plaça, perquè hi ha, just al mig hi ha una església, al mig de la plaça, de manera que la gent que va a missa ha de travessar tota la plaça. És una cosa molt estranya. I els hi van demanar que fessin aquest edifici. I el Ricard Bofill es va quedar a la part de dalt. O sigui, l'àtic i el sobreàtic se'l va fer ell. És preciós, és absolutament preciós. Jo no ho havia vist mai, clar, era molt jove també, eh? Però jo no havia vist mai que en un terrat d'un bloc d'edificis hi hagués un jardí. I allí va plantar arbres, bueno, era un jardí preciós, amb piscina, i es va fer un solàrium. Jo no n'havia vist mai cap, amb una biblioteca preciosa, etc. La part de dalt, que ja veieu que per allà surten quatre arbres, doncs això era una de les vivendes del Ricard Bofill. Aquest és el segon projecte, que fixeu-vos que aquí hi ha, és com si haguessin, a mi em sap greu que no hi hagi un arquitecte aquí que ens ho pugui explicar millor, però perquè jo no en soc d'arquitecte. Per tant, jo us explico el que més o menys sé.
Però, si us fixeu, aquí hem pogut créixer en horitzontal, però no... no? Hem coincidit, eh? Són uns laboratoris que ja van cridar molt l'atenció, però són un bolet, no? Sí. I llavors, clar, d'alguna manera, ells el que intentaven veure era com podien anar jugant amb això per poder créixer també en vertical. Aquest és molt, molt bonic, molt bonic. És un club esportiu que està a Sant Feliu, prop de Sant Feliu de Guíxols, i fixeu-vos que hi ha una columna, que és una xemeneia, si no m'equivoco, és una xemeneia, que és com les del Gaudí. És molt gaudinià, això. I el que intenten, veieu, és integrar-ho en el paisatge, no? I des de dalt tu no ho veus perquè el terrat de l'edifici està verd, és amb gespa. Aquí ja comencem. Aquí ja veieu. Això és un edifici també de vivendes que li diuen el Castell de Kafka, que està a Sant Pere de Ribes, i si us hi fixeu ja ha començat a créixer així en vertical. Però ells diuen que no han acabat encara de trobar la manera de que aquests cubs siguin vivendes com ells volien. A mi el que em deia el pare era que tot aquest estudi havia de servir per millorar la vida de la gent. És a dir, que les vivendes no fossin nínxols, sinó que fossin vivendes amb sol, obertes a l'aire lliure, que fossin per millorar. Aquestes, no, que jo sàpiga, que no ho sé, no són vivendes socials, però el barri Gaudí sí que ho és. Sí, em sembla que ve ara. El barri Gaudí és una petició d'un patronat, que ara us explicaré, val? Que si us fixeu, és com l'evolució de totes les altres construccions. I aquí el joc, ja fixeu-vos que hi ha tota una sèrie de... No? Aquí veieu tot d'escales que connecten els terrats. I això és així perquè la idea que ells tenien és que la gent pogués fer vida de comunitat sense haver-se de desplaçar excessivament, sense haver de baixar al carrer. Llavors hi ha moltes escales que comuniquen entre si les estances, les vivendes. Llavors, tu podies, el que buscaven era la privacitat de la teva vivenda amb facilitar-te la vida social del teu replà. I llavors hi han moltes terrasses amb la idea de fer això, de treure la cadira i prendre el sol o la fresca conjuntament amb la veïna, etc. No? I el següent és l'Oalden 7. Si no m'equivoco, aquest és l'últim edifici de vivendes de protecció oficial, com les del barri Gaudí, que forma part d'aquest primer estudi. Perquè després el Ricard incorpora coses neoclàssiques i tal, que és una altra història. Aquest primer estudi, si no m'equivoco, s'acaba aquí. Si us heu fixat, primer es creix horitzontalment i després van incorporant els cubs fins que aconsegueix un castell. Aquí no es veu massa bé, però si algun dia us acosteu a Sant Just per la carretera, per la mateixa carretera que va a parar a la Diagonal, veureu que es veu a través de l'edifici, es veu el cel. I és perquè hi ha uns espais que formen com un castell. És un castell, és una meravella. Bueno, m'agrada molt. Sí? I a partir d'aquí pots anar... Sí, ara el que veureu tots són diferents fotografies del barri Gaudí. Jo no ho sé explicar el tema arquitectònic perquè no en sóc especialista, però sí m'explicava el pare, que això és el que he vingut a explicar-vos avui,
que ells van tenir molts problemes amb la constructora, perquè aquest edifici es va demanar per part d'un el patronato, espereu, perquè era un patronat, no ho sé, el patronato local de la vivienda, bueno, ara no me'n recordo, que són, van ser els responsables de fer el barri Fortuny, val? Que van fer les vivendes socials en aquell moment perquè Reus estava creixent molt, necessitaven vivendes, vivendes barates, i van fer el barri Fortuny. Molt bé, no en van tenir prou, llavors el despatx d'arquitectura, en aquell moment ja el taller d'arquitectura, va saber que buscaven un despatx d'arquitectes perquè a Reus el patronato local de la vivienda buscava per fer més vivendes socials. Em sembla que eren 2.000 vivendes socials. Lògicament, quan ho van saber, van dir, presentem un avantprojecte. Van presentar l'avantprojecte l'any 63, em sembla que és. No, perdoneu, l'any 65, però no van aprovar el projecte fins a l'any 67. O sigui, imagineu-vos que lo ràpids que van anar. El que m'explicava el pare era que, malgrat que l'avantprojecte ells havien dit més o menys com volien fer l'obra, en realitat, a l'hora de posar-se la feina, la constructora no els hi va deixar fer el que ells volien. Llavors, per exemple, ells havien proposat diferents grandàries, habitatges diferents, alguns més grans, els altres més petits, i que la constructora, que era Icursa, l'he apuntat per si voleu saber-ne alguna cosa, es va negar a acceptar-ho i que els va obligar a fer tot igual, la mateixa grandària en totes les vivendes, de manera que la gent no podia triar. Això, per exemple. L'altre, al meu pare li va agafar un mal de panxa i estava jo davant, i me n'en recordo molt bé, malgrat que era molt jove. Un dia que va venir a gestionar la construcció de l'obra i va veure que la utilització dels materials que estaven fent la constructora no tenia res a veure amb els materials que ell havia demanat que es fessin servir per construir l'edifici, no? Que no tenien res a veure, i va agafar una empipada, però me n'en recordo jo, important. El meu pare, quan s'enfadava molt. I aquella empipada la recordo molt bé. De totes maneres, malgrat que van haver-hi molts endarreriments perquè no els hi pagaven, hi havia problemes econòmics, bueno, com sempre passen aquestes coses, de totes maneres van aconseguir construir l'edifici del barri Gaudí. Tu ves passant, n'hi ha unes quantes. Van aconseguir entregar els pisos amb coses que cap construcció de caire social tenia. I en canvi aquí van aconseguir posar connexió a internet, a televisió, que això era, en aquella època, clar, estem parlant dels anys 60-70, això era molt important. Es van entregar amb les cuines pràcticament acabades, amb els lavabos vestits, que això era una cosa també impensable per l'època. Em sembla que fins i tot hi van posar, diria jo, no n'estic segura, que la facció o alguna cosa d'aquesta. És a dir, que la qualitat de vida ells la van intentar mimar molt, malgrat que la construcció era molt, molt, molt deficitària. I, sí, amb gas ciutat i aigua calenta. No, no, que això és important. Bé, molt bé, doncs jo crec que ara es pot entendre què ha passat amb el barri Gaudí, per què es va fer aquí una cosa tan estranya com és el barri Gaudí, i si hi ha alguna cosa a reivindicar, jo crec que s'ha de fer, que donat que forma part d'un estudi que és correlatiu, ja ho heu vist, no? Que no és un bolet aïllat, sinó que si tu vas recorrent totes les construccions de l'època, veus com realment hi ha un estudi arquitectònic darrere important,
aquesta, és que el barri Gaudí s'hauria de visitar, és que hauria de formar part dels recorreguts dels estudiants d'arquitectura, és que ho hauríem de mimar i a més ho hauríem de publicitar, que tenim aquest barri aquí, que Reus no només és modernista, sinó que també té una construcció del senyor Ricard Bofill que, home, que és molt trencadora per l'època, penseu que va ser criticat enormement, perquè clar, era una cosa estranya. Avui aquest matí un company vostre d'aquí, el Cito, m'ha dit, però és una pena perquè té una barrera, és a dir, ha quedat aïllat de Reus. El barri Gaudí està separat de Reus. Quan el pare m'explicava on portava aquí, em deia, mira nena, això ha de ser un barri per intel·lectuals. Clar, la seva idea era, aquí es poden fer reunions com les dels quatre gats, perquè és tan fàcil sortir del pis i trobar-te en una terrassa i fer conversa, que clar, la idea era, aquí noia, la gent jove de Reus, que Reus és una ciutat amb moltes inquietuds culturals, la gent jove de Reus podrà comprar aquests pisos, podrà viure conjuntament i aquí farem doncs, una comunitat d'intel·lectualoides. Doncs no ha estat aquest el cas, pel que sigui no ha estat aquest el cas, però com jo penso que l'administració sí que hauria d'intervenir per donar veu, no, a la ciutat de Reus com a patrimoni arquitectònic, i no només modernista, sinó també tan innovador com el barri Gaudí. I ja està, i gràcies per escoltar-me. Si voleu fer alguna pregunta... S'ha sentit bé? Sí. Jo volia fer-te diversos comentaris, bàsicament, perquè és curiós que hagis parlat de coses que jo conegués sense que jo sapigués que les coneixia. I és curiós perquè al final és com el mateix Arrelats. Jo me'n recordo parlar amb el Xavier Morós de trobades que havien fet al Mas Carandell, parlant-me del Bofill, del Goytisolo, i jo dic, què collo pinta el Goytisolo a Reus? Ara he entès perquè estava el Goytisolo a Reus, i tota la narrativa que la Morós m'explicava d'aquelles trobades que havien tingut tots plegats allí, i jo dic, pues, bueno, no sé, dic, potser és que, vull dir que no confonia noms, no sé, no acabava de, no, realment era així, vull dir que m'ha sorprès. L'altra curiositat que he trobat amb el constructor, és dir, ton pare, quan es troba amb la situació de tindre que confrontar deficiències en... Jo crec que aquí és una evidència que ja havia molts comissionistes, i jo he tingut gent de l'època que havia construït cases als anys 67 que m'explicaven que o entraves amb una comissió del 15% o no, que clar, ell deia, però per què he de fer... És a dir, entraven amb el trepitxeo i a més era un trepitxeo molt institucional, que això és el que ja realment... Vull dir, i que suposo que ton pare va haver d'assumir perquè l'època l'obligava a assumir-ho, no? No, però, no, perdona, però és que el pare no va construir, o sigui, ells només eren despatx d'arquitectura i això sempre m'ho va deixar molt clar. I sí que recordo que en algun moment el senyor Bofill Gran, l'Emili, s'havia plantejat fer de constructor, és a dir, agafar paletes i tal, però, perdona, un segon. El Ricard Bofill sempre s'hi va negar perquè es va trobar amb un gran problema. Amb tota la revolució dels anys 60 hi havia també una revolució tecnològica de nous materials constructius, de noves maneres tecnològiques de fabricar aquests nous materials, etc. Llavors, una de les pretensions que ell tenia, si no recordo malament, era fer una cèl·lula que es pogués reproduir moltes vegades, tant cap amunt com de costat, m'explico. Llavors, el cub, si s'hagués pogut prefabricar, que això a Europa ja estava passant,
s'haguessin abaratit molt els costos, però curiosament era més barat llogar un paleta i que et construís totxo a totxo la paret que no prefabricar tot un mòdul en aquell moment. I no sé si ara seguim igual. Ara la tendència és tindre estructures, els fonaments els tenen ja com a... però també tenen punts de feblesa que són els punts d'unió. Quan, segons quina estructura has de contemplar un mur de contenció, de, però bueno, això són petits detalls tècnics, que és casualitat que vaig veure un documental i ho explicaven. I l'altra qüestió també s'entén lo del Balden, no? Perquè la situació del Balden va ser la mateixa, que tenien deteriorament, vull dir, i que em sembla que van entrevistar directament a la Rosa Bofill, em sembla que has dit, Anna Bofill, explicant que, i clar, ella era l'arquitecte, pròpiament suposo que havia de justificar perquè hi havia situacions d'eficiències estructurals en aquells edificis. Vull dir que devia ser algo genèric en tota la condició. I realment interessant tot el que has explicat. Gràcies. No, el que és curiós és que es van haver d'enfrontar moltes vegades aquest problema dels materials de construcció perquè ells no hi tenien veu, no? Llavors, com que a més havien de ser vivendes socials, perquè clar, quan és una vivenda particular, no? Tu ja controles més directament el paleta o el constructor que la família hagi triat o el que sigui, no? Hi ha una casa viu de Llevata, per exemple, que van fer, que és molt bonica, molt típica del Pirineu. Clar, ell la va fer el pare, però el pare no hi va posar els materials de construcció, sinó que la va calcular, tal, i més o menys com aquí, no? Que em va fer el seguiment. Clar, quan fas una vivenda social que tothom ha de xupar, és molt difícil que es faci ben fet, i el Walden 7 va passar exactament igual. I aquí veus ja precedents de modificacions urbanístiques amb un interès purament especulatiu. Tu, quan tu tens el passeig Mata, que havia de tindre continuïtat en tot el trajecte de circunvalació, que és dir, i que ho estrenyen per guanyar opció de fabricació d'edifici, vull dir, ja està tot dit. I qui es va beneficiar d'aquest estrenyament i sabem qui és, ja està tot dit. Per tant, és una relació d'època que possiblement marca una mica com hem hagut d'assumir i seguim assumint en certa mesura. Jo no crec que ara hagi canviat tant, l'únic que, bueno, no ho sé. Teniu alguna pregunta des de... Des de l'estudi del seu pare treballaven arreu de Catalunya. Com és que es van establir a Reus? No sé si va ser arrel d'aquest projecte del barri Gaudí o com va anar això? No, el meu pare mai es va establir a Reus. Venia de Barcelona aquí a dirigir l'obra i després tornava a marxar cap a casa a Barcelona. Jo sóc d'allà, he nascut allà, l'únic que per amor vaig venir a petar a Reus i aquí m'he quedat. Però sóc d'allà, sí. Ara ja sóc d'aquí, eh? No, el pare venia de visita. Venia de visita. No. Vull preguntar sobre això que... El que has parlat, tot això, m'ha agradat perquè la meva xiqueta gran és arquitecta. Ella està a l'Escola d'Arquitectura de Reus i ella ha parlat, ens n'ha parlat moltes vegades del barri Fortuny, del barri Gaudí, que des d'allí hi ha gent que té inquietud, els ha interessat, l'han anat a visitar, en fi, d'una manera o d'una altra l'han estudiat. I tot el que has explicat tu sobre el barri Gaudí, ella ens ho havia explicat, i la veritat és que, tot i ser un barri que jo l'he vist tota la vida, perquè vivia a l'estació, demà mateix de l'estació, i la imatge que tinc des que tinc gairebé ús de raó és veure el barri Gaudí, i sempre m'ha cridat l'atenció i m'ha agradat, i ella me'l va fer veure des d'un altre punt de vista també, que si ja m'agradava de per si la imatge del barri Gaudí, doncs ella me'l va fer el conèixer més, aquesta cosa, sobretot l'interès que tenia a títol arquitectònic, i l'interès a títol social amb la finalitat que es buscava, no? I bé, ella, doncs, això t'ho dic perquè és bonic també saber
que hi ha tota una colla de gent jove que està interessada i que admira aquesta feina. I també afegir que des d'Òmnium hi ha un programa que es diu Quedem, no? Que aquí a Reus, doncs, nosaltres hi hem estat vinculats, a vegades més, a vegades menys, a vegades molt activament, a vegades no tant, però que és des de la visió de cultura, llengua i país, no? Els nouvinguts sobretot, perquè hi ha la finalitat més forta és que per la gent que ve de nou aquí coneguin el territori, coneguin la ciutat, coneguin l'entorn, tot això. S'ha fet també visites al barri Gaudí i d'allí des de l'associació de veïns, molt amablement, Núria, doncs han fet les explicacions i també han donat a conèixer el barri des d'un punt de vista molt humà i molt, molt entranyable. I això, doncs, com que tu has fet aquesta explicació tan bonica, des de l'inici, amb la qual empatitzo absolutament amb el teu pare, perquè hi ha moltes similituds també amb la història de la meva família, doncs, bueno, m'ha vingut molt de gust de fer aquesta aportació. Gràcies a tu, a vosaltres. No voleu fer? Bueno, no sé, just agrair per part de relats que hagis vingut. Jo crec que ha sigut un molt bon relat i estem contents de l'experiència i suposo que de construir un relat de ciutat una mica diferent i al mateix temps més complet de que el que ens ve pròpiament des de les institucions, no? I bueno, saber que si em vols fer un altre sobre un altre tema sempre seràs benvinguda. Moltes gràcies a tots per ser i ens veiem a la propera, que va sobre la Pilar Cerdà, em sembla que és el proper, no, sí, és la Pilar Cerdà, que és la... No, no, espera. És que això de... No. La Roser Pàmies. La Roser Pàmies, això. Que també serà força interessant i enriquidor perquè coneixem un aspecte de la ciutat que no, segurament no, no el tenim tan present. No? Bueno, no res, ens veiem a la propera. Moltes gràcies.